Avui em fa molta por. Molta por perquè... Sí, perquè si estem a final de temporada, si la senyora Moliner diu que avui... No, a la primera part i la segona part farem un resum de lo millor, vol dir que és un resum per nosaltres del que hem fet pitjor. No. Dels moments més emblemàtics d'aquest programa. I un d'ells... Adivinaria algun, potser, i tot. Mira, un dels moments més emblemàtics, sens dubte, d'aquells moments que... Més demanats per l'audiència. Sí, que el veus i el tornes a veure i rius més. I el tornes a veure i rius més. Per vosaltres, quin seria? A veure si... N'hi ha un de molt emblemàtic. O sigui, perquè en aquest programa hem patit, ens hem jugat la vida, i això també s'ha de dir. Quan? Hi ha una persona en aquest programa, per nosaltres estimada, la Laura Soler, oh, que va anar, jo crec que va fer la connexió més perillosa més de TV3 sí, des de que s'ha... Sí, de, o sigui, primer hi ha Charlene Tilton caient, i la segona és Laura Després Soler... Després d'això, un aplaudiment, sisplau. Vostès des de casa també, eh? Ara jo us diré una paraula, jo us diré un tros de paraula, un tià, perquè la Laura Soler està intentant, amb el pla Neucat activat, Neucat de tot, estava activat amb el paraigües, un paraigües que se li va volant, pobra Laura Soler. I llavors la Laura Soler acaba la connexió dient... Os. I aquest os, des de casa, l'hem de completar, perquè és quan ella veu que el paraigua se'n va volant i que ella caurà finalment al mar. Mireu, vosaltres, quin perill. Estic a la Barcelona, entre la platja de Nova Icària i del Bogatell, on està l'accés tancat, els vianants no m'estranya amb aquest vent, amb aquestes tanques, a l'accés als espigons i al lloc on trenquen les onades. Es manté en prealerta el pla municipal per vent i per temporal. Hòstia! És que... És molt bé. Laura, molt bé. A més, molt bé, Laura. El pla temporal, el paper que volava... Vull dir que és un moment superdivertit. Històric d'aquest programa. I li agraïm a la Laura que ens hagi permès ensenyar-lo tantes vegades. Està molt bé. Vol dir que és una dona amb sentit de l'humor i simpàtica. Que sempre és necessari. I tant que sí. I amb uns ulls blaus molt bonics. No tant com els teus. Anem al segon moment. A mi em fa molta gràcia aquest moment, perquè recordeu, amics... Aquest era el nostre gran moment. Recordeu que van venir a ballar uns senyors de l'escola Coco Comín. Nosaltres aquí en diem el ball dels llops. El que fa gràcia d'aquest ball, que per si és boníssim i que jo no entenc com no el fan a casa els espectadors, és que Bertín Osborne, que era un senyor que entrevistàvem després, està allà dret mirant-se al ball dels llops. I aquesta connexió, Bertín Osborne mirant uns llops que ballen i els llops ballant, a mi em fa riure molt i no em puc evitar que em faci molta gràcia. Crec que torna a sortir. Mira tot! Bertín Osborne, que és un home de tele, que ha vist espectacles de tot tipus, però feia cara de no acabar d'entendre la cosa. El ball dels llops. I aquesta primera part l'acabo amb un recull que ens ha fet la nostra companya, la Tona, totes les persones d'edició que han estat treballant tot aquest any. Hi ha molta feina al darrere d'això. Totes les coses que jo els enviava i tot això. Hem fet un moment bonus del rostidor de pollastre que espero que us agradi molt. Disco i pizza, loco. Moda Ibiza, loco mía. Loco Ibiza, loco mía. Sexy Ibiza, loco mía. Mar Ibiza, loco mía. Sol Ibiza, loco mía. Marcha Ibiza, loco mía. Crazy Ibiza, loco mía. M'agrada molt que el gallego genial, final li cau. El gallego genial, final genial, li cau. Li cau. Fantàstic muntatge, el que ha fet la Tona. Era molt i molt i molt gros. Enorme, era enorme. Bé, doncs avui també necessitarem el Banu. Avui també.